El títol d'aquest vídeo és Igualtat i identitat. Fins a quin punt tenen sentit? Primer parlaré de la igualtat, d'aquesta idea que és tan anunciada pels polítics, però tots sabem que no existeix la igualtat. Calcem tots potser el 42? És el mateix un pare que un fill? És el mateix una persona que paga els impostos que un funcionari o un polític? És el mateix un natural d'un territori que una persona que és un mer resident? Tots sabem que no. Aleshores, per què els polítics denuncien tant la idea aquesta d'igualtat? La meva hipòtesi és la següent. Si agafem tothom pel mateix patró, cabrem tots en el mateix caixó. O més ben dit, cabrem tots a la mateixa urna. És a dir, els polítics, quan parlen de la igualtat, estan pensant en els vots. Estan pensant en recol·lectar, posar tot en el mateix tancat, tot el ramat de ciutadans i captar-los com a vots. Això és la primera idea que volia parlar-vos sobre el tema de la igualtat. El segon aspecte sobre la igualtat és tan o més greu, perquè té a veure amb per què es recalca la igualtat a nivell tan general en la política i s'intenta vendre la moto a nivell del ciutadà de que la igualtat és el bé més important. Aleshores, la meva hipòtesi en aquest cas és, sí, venen tant la idea d'igualtat perquè amb la igualtat s'amaga la responsabilitat, queda diluïda la responsabilitat. I, evidentment, tots sabem que no és el mateix un càrrec polític que un ciutadà del carrer. La responsabilitat és més elevada en un polític i, per tant, quan es parla d'igualtat d'aquesta manera tan exagerada, el que s'està intentant és repartir per tots la responsabilitat. Que després a la pràctica comprovem que no és així, perquè està molt indefens el ciutadà davant l'administració, mentre que el polític sap trobar les trampes i les argúcies legals per escapar moltes vegades de la llei. I si al final se la carrega un polític és perquè la seva etapa, segons els que manen, la seva etapa s'ha acabat i ja els hi ha tocat el moment de passar per la justícia i perquè aquell partit desaparegui i sigui substituït per un altre partit que agafi la batuta i la direcció de, diguéssim, el cortijo que estan governant els que tenen realment el poder. Així doncs, aquesta és la idea que us volia anunciar. Per una banda, que la igualtat intenta posar tots els ciutadans en el mateix caixó, en la mateixa urna, per ser captats, per ser abduïts, i la segona, que si repartim la igualtat per tots els ciutadans, la responsabilitat queda diluïda, quan en general la responsabilitat hauria de ser, a un càrrec més elevat, més responsabilitat. Shalom. I també us volia parlar de la identitat. I vull parlar-ne d'una manera, diguéssim, separada en dues fases. La primera fase és que tothom té identitat. És impossible imaginar una societat neutra on tothom, com parlava abans de la igualtat, no? Una igualtat general en què tothom tingui la mateixa ideologia, la mateixa mentalitat. Evidentment és impossible que tothom hagi nascut al mateix lloc. Per tant, ja partim d'aquesta idea bàsica de que cadascú té la seva identitat. Doncs bé, aquesta identitat l'hem d'abraçar sense complexes. Hem de pouar en aquesta identitat. Hem d'extraure totes les conseqüències lògiques de la identitat que tenim, intentant exercir-la amb totes les conseqüències, intentant veure els aspectes positius que té, que solen ser la majoria, la immensa majoria, i intentar, formant part d'aquesta societat pròpia que té aquesta identitat, de polir els aspectes que són menys positius i menys favorables, sense complexes. Per altra banda, tots sabem que una persona no té una identitat monolítica. Tots sabem que una persona és com una ceba, té una sèrie de capes identitàries, algunes més nuclears, unes altres més superficials, però en definitiva tot forma la ceba, tot forma la persona. Doncs bé, aquestes capes en general solen ser complementàries, solen ajudar-se les unes a les altres. Jo, per exemple, sóc un jueu català i tinc la identitat jueva, és el nucli de la ceba meva, és la identitat jueva, però tinc capes molt profundes que són de la identitat catalana. I tots tenim una estructura similar. Tenim la ceba, que és la nostra identitat, amb unes capes més internes i unes capes més externes, però que totes formen la ceba de la nostra identitat. Ser de la ceba realment és això. Ser de la ceba és abraçar amb integritat la pròpia identitat. Siguem tots de la ceba. Shalom.